Que blanqueta que està! M'encanta! Adoro! Que carinyo! Bon dia! De veritat, això es començava el dilluns, no? Quina enveja que me fa! Boníssim dilluns! Les vibes d'aquesta habitació, com ha canviat! Bueno, hi ha una mica d'eco perquè encara falten moltes coses, però és que només la paret, la llum que hi ha, ja és una altra. No hi va haver vídeo aquest diumenge passat, perdó. És que, no sé, m'estic escoltant bastant, estava bastant cansada, porto com molts findes seguits a tope treballant els dissabtes i volia inclús treballar diumenge i quasi no vaig treballar. O sigui, vaig fer molt poquet perquè el meu cos necessitava descansar. I li vaig donar el que necessitava el meu cos perquè és important pues, escoltar-se. Coses que han passat aquesta setmana passada, moltíssimes. Vaig anar a la perruqueria, o sigui, que curtet! Bueno, em vaig fer la Tanino, que és l'allisat, perquè em quedi així lliset el pèl, perquè el meu cabell no és així, i vam netejar puntes i llavors vam tallar bastant, m'arribava quasi el cul, m'arribava el pèl per aquí, i pues, ja veieu el canvi. Però bueno, no sé, molt contenta, vaig una mica despentinada, perquè he dormit molt bé aquesta nit i pues, s'ha notat òbviament amb el meu pèl quan m'he despertat, tinc com cuernitos per aquí tot, però no passa res. Què més? Vam pintar l'habitació, va arribar el mirall, ara us ensenyaré, bueno, quan tinc ordenada l'altra habitació us ensenyo com va quedar, i he anat ficant coses, me queda una catifa que crec que arriba aquesta setmana amb els mobles de jardí i llavors tocarà ficar ordre en aquest jardí. Quiero mirar com ho faig. El vull ficar molt bonic, però encara no sé com ho faré, he de treure moltes coses. I a veure què faig. Què més va passar aquesta setmana? No sé si va passar alguna més o no. Bueno, cosetes de la meva vida. Me sec? Pues que ho tinc tot fatal. Bueno, us explico aquí directament i ja està. Me sento molt bé, o sigui, estic molt contenta, estic molt feliç, estic molt en calma amb mi mateixa, estic connectant moltíssim amb mi mateixa i això m'encanta, o sigui, com que estic disfrutant molt el moment present, que era una cosa que no m'havia passat mai i que era un dels objectius de la teràpia, com aprendre a disfrutar el moment present i és molt guai, i escoltar-me moltíssim. I l'únic que estic, o sigui, ara m'agradaria millorar aspectes de la meva vida és l'organització del temps, perquè noto que no estic aprofitant el màxim possible per treballar, tinc moltíssima feina, mai havia tingut tanta seva feina com ara i sento que m'està costant organitzar-me per poder arribar a tot i per poder-ho fer tot i trobar com un equilibri entre temps per a mi i la feina. Però bueno, en ello estoy, ja us aniré dient. Aquesta setmana dijous tinc una sessió de fotos, divendres vaig a fer la segona sessió de les celles ja per fi quedaran com toquen i el fin aniré a veure a la meva mami. Bueno, el divendres i el diumenge crec que anem a casa amb els germans. Crec, perquè jo ja no sé. Però bueno, estic molt feliç, estic molt contenta. I ara sí, aquesta setmana hi haurà vídeo i us ensenyaré tot. Com està quedant aquesta habitació, que de moment no compraré res més. Vull ficar... Ara us ensenyo com la vull ficar, com ha quedat l'altra i quan arribo del jardí si ho monto, que no sé si ho muntaré, com queda lo del jardí. Bueno, ara està així perquè aprofito i estic fent els hipopressius aquí. Veus, el jardí està fatal, o sigui, tot això s'ha d'arreglar tot. Obvieu-ho, sisplau. Ja ens he pujat lo dels hipopressius aquí. Aquí m'agradaria ficar, tinc tota la roba estesa i tot allà, perdó. Aquí m'agradaria ficar un tocador així ben bonic amb un mirall. Aquí tinc tot això que rotllo pues, vestidor, i llavors aquí el que m'agradaria és ficar un armari amb mirall. I llavors no sé si alguna planta, alguna catifa o alguna cosa. I així doncs fer com una mica de vestidor, que jo crec que quedaria bastant xulo. I a més amb aquestes vistes és que és molt guai. No sé on ficar-vos. Bueno, us aguantaré aquí amb mi. Serà una trivilla xapa, però és que us ho vull compartir perquè és que és molt bonic, de veritat. O sigui, porto un dia, és que tinc ganes de plorar en tot moment, però és que és molt bonic i vull compartir. Estic com parlant, bueno, amb amigues i és preciós, tio, quan l'admiració és mútua. O sigui, sempre pensem que quan tu admires a una persona o la tens com en un pedestal, tu estàs com per sota, no? És com a uau, el que està fent aquesta persona, uau, com és, el que em transmet, els consells que em dona, però que bonic
quan esteu al mateix nivell, o sigui, quan tu pots admirar amb aquesta persona i aquesta persona t'admire a tu. O sigui, és una sensació superpreciosa, perquè, bueno, estic com donant uns consells amb unes amigues i les dues m'han dit que m'admiren molt, tio, que aprecien molt els meus consells i la meva capacitat com de veure i assimilar i transmetre les coses, però és que jo sento el mateix cap amb elles. O sigui, jo sempre que parlo amb elles i elles me donen consells a mi, és el mateix, o sigui, jo les admiro, les aprecio un munt i penso, uau, saps, m'encanta com ha analitzat aquesta situació, m'encanta la volta que ha donat o el punt de vista que ha trobat que jo no hauria estat trobant. I és molt bonic, tio, ja no parlo de parella, o sigui, d'amistats, de família, de tot, saps? Quan trobes gent que tens aquesta sinergia, que perquè ells estiguin bé, tu també estàs bé, o sigui que és mutu i que tu pots admirar coses d'ells, que ells també admiren de tu, i és que inclús són les mateixes coses, saps? No és com a, uau, jo admiro pues, que és supertreballadora i ella admira doncs, que jo, no sé, transmeto molt bé, saps? No, tio, o sigui, jo admiro moltes coses d'elles que elles admiren de mi, i això vol dir que ens estem nodrint. És molt guai, o sigui, m'agraden moltíssim aquestes sensacions i a més me fan sentir com que tota la feina que he invertit en mi, amb el meu creixement i amb la meva persona, com que t'he sentit, tio, o sigui, que he aconseguit coses que no pensava que estaria aconseguint a nivell personal de com jo soc. Si me vegués l'Anna, tio, de 10 anys, és que estaria tan orgullosa de mi, però és que tant, i això és tan bonic que volia compartir amb vosaltres. Mireu que mono està quedant. Hi ha les tauletes noves, la lampareta que em van regalar meus germans i aquí he ficat el mirall, que m'encanta, el banc i aquesta floreta, que és preciosa. M'agrada molt com queda. Aquí jo, aquí llet. Això ja ho tenia. I no res, ara pues, anirem amb l'Arcane a passeig perquè és dilluns d'apagón i tothom està sense llum, sense internet, sense res. I ja no sé què fer, hem pres el sol, hem llegit, hem fregat el pis i dic, pues trec a l'Arcane, passegem perquè no fa pinta que puguem anar a entrenar perquè diuen que de 6 a 10 hores, o sigui a la nit, com a molt aviat. Llavors, pues, aprofitarem aquest dia per anar a passeig. No sabeu el temps que tenia de menjar això amb llet. I avui no tenim llum i he anat a buscar aigua i ho he comprat. I ho estic fent. M'encanta. O sigui, està boníssim. Bueno, gent, crec que aviat donarem el glow up per finalitzat. El canvi, no sé, jo m'ho noto, o sigui, jo me noto molt bé. Sincerament, estic molt feliç, estic molt contenta. I divendres tinc l'última sessió de les celletes i amb això ja crec que ho tindrem tot. De veritat, o sigui, vull destacar cosetes. El fet d'apuntar les coses que vols aconseguir i que sigui com a super llarg termini, és que de veritat que funcioni, tio. O sigui, fa com que agafis consciència i que treballis per arribar-hi, ni que apuntis coses amb d'aquí 5 anys vull tal cosa, que passen abans del que creus i que és molt heavy. I després connectar amb tu, o sigui, jo penso que el més heavy d'aquest mes, però és que ha passat tot en un mes, ha sigut la connexió amb mi mateixa que he generat. O sigui, sí, vale, m'han passat moltes coses molt juntes, que ara parlarem, perquè he fet com una reflexió, no ha passat res en concret, però ja com que estic cansada de no poder dir les coses perquè hi ha segones persones involucrades, no? I llavors pues, penso que si el que m'ha passat a mi pot servir amb algú i pot ajudar amb algú, doncs per què no compartir-ho? I al final, òbviament hi haurà coses que sí que no explicaré, però que estic molt cansada ja perquè ningú mira per tu al final i ho has de fer tu i has de compartir el que et doni la gana. I a mi la Cris me va dir un dia arribarà un dia que ho voldràs compartir i t'ha de pelar tot i és que és així. I pues, penso que viure tot això ha fet que connectés molt amb mi mateixa i que treballés molt amb mi per estar bé i he arribat a una connexió tan guapa. És que estic disfrutant tant del moment present que és molt bèstia perquè mai pensava que m'arribaria a passar això perquè com que sempre vivia amb estrès, amb ansietat de pensar en tot el que havia de fer i no disfrutava i ara ho estic disfrutant tantíssim que me sento molt feliç i molt contenta. Bueno, ara m'estiro i parlem. Bueno, bàsicament el que us vull explicar, que no ho havia explicat per aquí ni res, és que pues, aquest mes passat vaig passar per el que és una ruptura
I poca gent se n'ha enterat perquè jo estic molt bé i aquí és on vull arribar, ¿vale? Estem en el Canillo soles, estem molt bé, però és que molt bé, o sigui, jo en Pic vaig deixar-ho ja estava bé, però no per res en concret, simplement perquè passa la ruptura dins de la relació, que amb dones acostuma a ser molt normal, perquè tenim com la mania, perquè no deixa de ser una mania que, bueno, no sé, formes de gestionar-ho, de lluitar fins a l'últim moment. I jo ho he donat absolutament tot per a aquesta relació, però és que moltíssim. No m'arrepenteixo de res, perquè sé que si ho arribo a deixar sense pensar que he donat tot fins a l'últim moment, fins a l'últim percentatge, fins a l'últim puc intentar fer això, ara no em sentiria bé ni estaria com estic. Llavors ho tornaré a repetir absolutament tot sense pensar-m'ho, però això sí que ha fet que jo anés agafant consciència des de fa un any que les coses no anaven i que per molt que jo estigués fent no hi havia canvis. I després també sí que va passar una cosa que és més personal, que això no explicaré, que me va donar distància. I el fet de poder tindre aquesta distància dins de la relació me va fer veure altres coses que per mi no eren bones i que no era la persona per a mi i ja està. I llavors, quan jo ho vaig deixar, doncs jo estava bé, però és que vosaltres no sabeu el que jo he arribat a plorar i a passar-ho malament durant aquest any. O sigui, jo fa molt temps que ho arrastrava, però estava lluitant i jo ho passava malament. Jo he passat el dol, la ruptura dins de la relació. Clar, tothom me veu superbé i a més, hi ha dues versions. Jo sempre dic que mai és lo cert, mai és ni una versió ni l'altra, sempre hi ha un punt mig, perquè òbviament jo hauré fet coses que li hauran fet mal a l'altra persona. Però bueno, pues això no és ni una ni l'altra. Jo tampoc he volgut explicar res, perquè és que me dona igual. Si la gent que es vulgui creure l'altre que s'ho cregui ja està, no hi ha més. També et demostra com són les persones al final. I això, i ara clar, tothom me veu superbé i tal, hi ha gent que es pensa que pues, realment a casa ho passo fatal i estic molt malament, i no. I gent que es pensa que estic molt bé doncs, per altres coses, no? Que tampoc. I això. I no sé. Jo, si esteu en algun punt així o que veieu que algú us fa sentir malament, el que us recomano és ficar distància. A mi el que me va fer veure les coses va ser aquesta distància, va ser dedicar temps a mi, relacionar-me amb gent amb comportaments supersans, i ja no per parlar del tema, simplement perquè llavors fiques comportaments sants a la teva vida i això t'ajuda a veure el que vols, i escoltar molt el meu cos, perquè el meu cos m'està donant moltíssimes senyals. I llavors, si algú està en alguna situació així, doncs el consell que jo li donaria és aquest, que l'espai, el temps i la distància, i rodejar-te d'un bon cercle de persones que t'aportin energia, que t'aportin desconnectar de la situació, és la millor solució per acabar sabent el que vols, que potser el que vols és continuar amb aquella persona, però per saber-ho i llavors pues, tirar endavant. I això, poca cosa més, tampoc vull explicar res més perquè per què, no cal, però que sí que pensar, joder, tio, és que m'estic callant una cosa que si pot ajudar amb algú, per què no dir-ho? Perquè jo ho he passat molt malament i ningú ho sap. I al final, pues no sé, tot el que ajudi, pues benvingut sigui. Cositas! Tinc unes ganes de provar això, ja us diré què tal. Espinut de xocolata, després dels cremadors, que em vaig comprar un i crec que me n'han arribat dos, perquè vaig ficar el codi de traït. I això no recordo què era, ara ho mirarem. Això, que tenia moltes ganes del conjac, m'anirà superbé perquè la setmana que ve definim, però comencem el cap. També em van regalar aquesta, que no hi tinc molta fe perquè he provat algunes d'aquestes salses i menys les dolces, les de Muffel crec que és, i la de poma caramelitzada estan bones, però aquestes són molt artificials, però això m'ho regalarem. I els leggings, que ens els provarem i a veure què tal. Ah, que monos! Buah, eren aquestes, estan boníssimes. No me'n recordava lo d'aquí dins d'això, això està deliciós. I els leggings, el que els volia més rotllo aquests, i els veig molt curts, però bueno, ara ens els provarem. Els he agafat amb 3 colors diferents, el mateix. És el mateix, amb rosa, negre i aquest com rotllo melocotón. I després d'això que no hi pensava, i això em va superbé perquè el faig servir amb aquests wraps per fer com una pizza de tonyina. Bueno, l'heu vist en algun vídeo i van superbé. N'hi van 4, a més aquests són amb proteïna, així que de lujo. Vale, m'encanten, perquè són curts però es queden aquí, perquè tinc uns de negres que se'm queden aquí, no m'agrada perquè me molesten molt. Són molt bonics i fan culazo, o sigui, aprovadíssims.
Bon divendres. Fa un dia horrible, mireu quin aire. I ara per lo menos no està plovent. Però bueno, estic a casa de ma mare perquè m'he fet la última sessió de les celletes. Bueno, estan com molt fortes i espetirades perquè porto un dia. Però és que porto un dia que sí que està gara. És de que no he parat gens i he dormit super poc, però no passa res. S'ha juntat tot, o sigui, cada cosa que tenia a fer, quan ja ara està acabant, passava alguna cosa i era corre, ves a fer l'altre, no sé què, i ja sé com, vull descansar, de veritat, vull tombar-me i no fer res. Però ara he d'anar corrent a casa perquè m'ha arribat un paquet que us ensenyaré i descansar, a veure si me trac aquestes ojeres que porto. Però bueno, les celles, pues estan una mica despentinades perquè m'acabo de ficar la cremeta, però han quedat superboniques, estan de cicatritzar com l'altra vegada, que era el repàs, i ja està. Ja estarà com queden. I no res, m'acabo el cafetazo, que ma mare ha anat a buscar ma padre i jo crec que ja no els veuré. Me l'he fet com a triple, perquè és que no m'aguanto. I agafo l'arcana i vaig cap a casa, perquè, no sé, vaya dia. Però bueno, jo us ensenyo el paquet de Shein. M'he comprat pijametes, fundes, això. Sí, això és el protector pels vidres. Me falta una funda que no sé on és. Estarà per aquí sota. Aquí està, l'altra funda. És molt mona. I un pijama curt amb el jersei llarg, un body d'estiu i fundes de coixins supermones. Ara us ensenyo. Gent, no sé què ha passat avui, que tothom m'ha donat menjar. Ho hem preparat ara aquí a la terrasseta per dinar. M'han donat un croissant, bueno, he anat a veure un amic que té un bar, que sempre me diu, passa'm a veure, no sé què. I he anat a veure, he fet un cafè i m'ha donat croissants. I jo, Miqui, ets el millor. Menjarem de postre. I després, ara us diré el nom, perquè he de buscar el que és això, no ho sé. És com patata, també hi ha llimona i verdura. I crec que pica una mica. És com peruà i ara ho provarem. Jo ens he fet pollito per dinar. Ara us ensenyo. És això, el que us diré. Porto una mica de tot i en tinc un altre d'atún. També hi ha ou, bueno, pèsols, no sé què més porta. Ara us diré el nom. I el croissant del Miqui. Auig! Vale, es diu causa. I ara ho provo i us dic què tal. A veure... Bon diumenge, bueno, i feliç dia de la mami, tot i que això ho veureu o aquesta nit o demà, però no passa res, avui l'anem a celebrar a casa amb els germans i hem demanat menjar per emportar, o sigui, menjar ja fet a una gent, us deixaré el seu Insta, perquè ho fa superbé i ja m'he repartit, o sigui, pots anar a buscar a botiga i tot i està molt bé i ja us ensenyaré què tal. Dic demà perquè ho vull gravar, ja no sé si us penjar el vídeo avui o demà, segurament demà. I més cosetes, llavors jo també vaig dir que faria el postre, perquè allò és com menjar per grups, per dinar i així, i ara us ensenyaré el que he fet. Està molt bo. Bueno, el primer cop me va quedar molt bo, creu-me els dits, perquè ara hagi quedat igual de bo. I no res, ja he fet el reporte, m'he tornat a ficar el pijameta, perquè és el pijameta nou de Shein i m'agrada moltíssim. Bueno, sí, me l'he acordat, és aquest. M'agrada molt aquest pijama. I he de treure l'arcane, i què més havia de fer? I potser edito una mica i ja me'n vaig cap allà. Ara us ensenyo el postre. Que pintosa! Tinc unes ganes de provar, a veure si ha quedat bo. Crec que us ho havia ensenyat en algun vídeo, és la tarta de poma, i a més no porta sucres, no porta res, o sigui, el més dolent d'aquesta tarta és la massa, que és d'hojaldre comprada, ja sé que hi ha mantequilles i coses, però la base, o sigui, la crema és iogurt de proteïna de natilla, poma, canella, i el que brilla és que hi fico gelatina, que la gelatina tampoc porta res. Llavors, doncs, superbé. I ara me faré uns bagels per esmorzar i treurem aquesta petarda.